Avui fa 60 anys de l'estrena de la pel·lícula La Guerra dels Mons. Sabeu que està basada en la novel·la de Wells i que narra una invasió alienígena, i és una història que va provocar pànic real a Nord-Amèrica quan l'actor i director Orson Welles en va fer una dramatització a la ràdio l'any 1938. Doncs bé, ara el Festival de Cinema Fantàstic de Sitges ho commemorarà amb una exposició. La Guerra dels Mons s'endú l'Òscar als millors efectes especials. És un dels títols que impulsa la ciència-ficció. Però abans, l'any 38, quan només hi ha ràdio a les llars i Hitler està ocupant Europa, el jove director Orson Welles adapta la novel·la per a una dramatització radiofònica. L'escolten 32 milions de nord-americans. Amb veus d'actors i tècnics de so, més d'1 milió de persones queden atemorides i escampen el pànic per la suposada invasió dels marcians. Well, just wait, something's happening. El Festival de Cinema Fantàstic de Sitges vol commemorar els 75 anys d'aquest fet històric i retre homenatge amb una exposició interactiva que reproduirà les llars del moment. Busquem la complicitat dels aficionats del fantàstic i provocar aquesta viralitat en el segle XXI que en certa manera va haver-hi a l'any 38, quan molta gent va reaccionar a l'emissió de ràdio a partir del que li deia la gent pel carrer i per el que deien per les finestres. És una de les joies de l'exposició, és el programa de mà que es repartia a les persones que entraven a les sales de cinema a Espanya a l'any 54. Tom Cruise protagonitza nova versió l'any 2005, quan la il·lusió de la seguretat torna a trontollar i és que Mars sempre és a prop, però els humans continuen fent més por que no pas cap alienígena. Potser per això el Festival de Sitges serà enguany un dia més curt.